Des del dia 1 d'octubre, la piscina municipal de les Comes ha tornat a obrir les seves portes després d'haver estat tancada per realitzar-hi un seguit de millores durant les últimes setmanes. Aquesta última actuació ha comptat amb una inversió de 470.000 euros, que han servit per reparar el forjat del soterrani i per realitzar una remodelació interior de la piscina coberta, principalment amb la instal·lació de nous conductes de ventilació que permetran mantenir la humitat i la temperatura controlades dins l'equipament esportiu. Sota la piscina tenim totes les canonades que porten aigua calenta, que porten els sistemes de ventilació, etc. I hem fet un restyling sencer. Hem reformat tota la part inferior justament per millorar eficiència, perquè teníem algunes màquines que no acabaven de funcionar bé doncs, degut al desgast. I per tant, justament, fer això més les dues deshumectadores, el que ha fet és que si aneu a la piscina de les Comes a partir sobretot de finals d'octubre, perquè al principi encara costarà que aquestes màquines acabin de posar-se en marxa, ja notareu que el clima és totalment diferent, no hi ha tanta humitat i sobretot la sensació tèrmica és molt més confortant del que era abans, que ja era una molt bona piscina. Aquesta última inversió s'ha de sumar a les que ja s'han fet durant els últims 10 anys a la piscina municipal de les Comes i que ascendeixen a un total de 756.000 euros. Algunes de les actuacions més destacades han estat les millores en la ventilació dels vestidors i de la piscina, el canvi de clor a radiació ultraviolada, el canvi de llums a tecnologia LED, la nova canalització d'aigua calenta a les dutxes, les millores en l'accessibilitat de la piscina o l'adquisició d'un nou marcador i de porteries de waterpolo. La piscina ja està oberta amb total normalitat per tal que els usuaris habituals en puguin fer ús.